però ja era un començ. Del 1907 al 1909, hom publica els primers setmanaris polítics valencianistes, que, com era natural, són més o menys declaradament pancatalanistes. La Joventut Valencianista fa les seves primeres actuacions sorolloses. 1909 és l'any de l'Exposició Regional Valenciana. L'exposició, obra de la burgesia conservadora i regimental, centrà per un instant tots els defectes i totes les virtuts de la deixatada societat valenciana d'aleshores. Fou una manifestació de la vitalitat econòmica del País Valencià, però també de la coentor i del provincianisme més delirant. L'himno de Maximilià Tous i del mestre Serrano, peça digna de la col·laboració dels autors d'aquella mena zarzuela d'ambient valencià que es titula Moros y Cristianos i inferior a la zarzuela, per cert. Dona la mesura de la carrincloneria patriòtica dels valencians. Un dels actes de l'exposició fou exactament la coronació de Llorente. Les fuerzas vivas de la localitat li planificaren al cap al pobre don Teodor una abraçada de llorer, enmig de discursos capciosos, xim-xims de xarangues i ingenus aplaudiments de la ciutadania. Hi ha una foto inefable en la qual es veu Llorente, amb la seva millor cara de patriarca de les lletres valencianes, barbut i amb quevedos, panxudet i respectable, sofrint la coronació de les mans d'una senyoreta relativament grassa i disfressada amb el vestit típic de llauradora. Llorente, malgrat tot, representava alguna cosa seriosa. Ell estava tot cofoi de rebre el barret vegetal i simbòlic del llorer. La carn és flaca, ja se sap, i Llorente tenia llavors 73 anys, que és una edat reblanidora. Però, en definitiva, ell era el màxim poeta valencià, el restaurador més distingit de l'idioma, una institució. I els joves catalanistes no suportaren la pantomima que el provincianisme muntava a costes de la senectut de don Teodor i protestaren. Van fer un contrahomenatge a l'homenatge oficial. Victorejaven Llorente i València amb una mala intenció insultant i les fuerzas vivas hagueren de contestar amb visques oficials i centrípets. La cosa tenia ben poca importància. Era un aldarull insignificant. Era també un repte.